Aquest dilluns 11 de maig, Luxemburg va sortir de l'estat d'alarma cap a la nova normalitat, després de que el passat 17 de març el primer ministre Xavier Bettel situés el país en l'estat d'emergència on l'economia es va parar, l'educació es va aturar i les botigues van tancar. Una nova vida sense rostre, així serà aquest nou inici. Màscares per a tothom en un moment en què la pandèmia ja s'ha endut a més de 100 persones. La mascareta és obligatòria. A més, qui vagi en transport públic corre el risc de patir una multa de fins a 145 euros si no es porta aquesta mesura de protecció. Així és com ho va declarar el ministre de Seguretat, François Bosch. A partir de dilluns hi haurà dret de lliure circulació i permís per fer una sèrie d'activitats, però amb certes condicions. No serà pas com ho era abans del coronavirus. Hi ha un cert nombre de condicions vinculades. Durant les 3 properes setmanes veurem si podem utilitzar-ne més. Bé, si tots tenim prou autoresponsabilitat per fer-ho. També és obligatori portar la mascareta a l'entrar als comerços. Amb aquesta nova normalitat, totes les empreses poden tornar a obrir, menys bars i restaurants. Podran fer-ho amb noves normes de conducta i comportament cap als clients. S'haurà d'utilitzar gel hidroalcohòlic, mascaretes, marques al terra, cites prèvies i prohibició en tocar productes o recolzar-se a les finestres.